Bigot Dis. Som distribuïdors de productes d'alimentació amb més de 50 anys d'experiència en el sector. Al polígon Camp Llong de Balaguer. Donem el servei de Cash & Carry, on trobareu totes les primeres marques de productes d'alimentació. Conserves, begudes, vins, caves, licors, refrigerats, congelats, parament de la llar, equipament del negoci, neteja i perfumeria. I també els productes exclusius Bigot, La Puput, Garbi i Vinya Ollanco. Gran qualitat i bon preu. Visiti el nostre web bigot-dis.com, on podrà consultar els nostres serveis i realitzar les seves compres amb tota comoditat. Bigot Dis, el seu distribuïdor de confiança. Benvinguts a un nou Toc de Chef, sóc en Gabriel Jovet del restaurant Cal Xericló de Balaguer i avui us prepararem una burrata amb una amanida d'herbes i una sardina en tàrtar. Per fer aquest plat necessitarem una burrata italiana, això és un formatge molt semblant a la mozzarella, l'únic que està també fet amb mantega de búfala per fora i és molt més suau i molt més cremós, una sardina, sardines filetejades, que les podem comprar a peixateria perfectament en aquesta temporada, alfàbrega, fulles d'alfàbrega fresca, nosaltres hi posarem un caviar de pesto, que ja el veurem, que és una cosa que elaborem aquí al restaurant, oli d'alfàbrega, que el farem també amb l'alfàbrega, i d'herbes posarem les que vulguem. En aquest cas, nosaltres hi posarem unes fulles de creixents, posarem també una mica de mostassa, una mica de porradell, bueno, diferents fulles, així, fulletes o germinats, d'acord?, que ens donaran un toc molt fresc amb aquesta amanida. També farem uns encenalls de carbassó per acabar de decorar i també aportarà un toc cruixent a tot aquest conjunt. Tenim aquí les fulles i l'únic que serà l'elaboració més principal és l'oli d'alfàbrega. És senzillament posar les fulles d'alfàbrega, ja veieu, les escaldem, les arrofredem i una vegada estiguin ja fredes les posem en un robot elèctric de cuina o en una batedora elèctrica i ho triturem ben triturat. L'oli, més o menys, perquè fem una proporció, serien un parell de brancalls d'alfàbrega tallada a trossets, així com us he dit, escaldada, i seria un got d'oli. Oli que no sigui molt verge extra perquè és molt fort i aleshores se menjarà l'alfàbrega. Jo seria un oli de menys intensitat o també el podeu fer amb oli de girassol, d'acord? Perquè tingui tota l'aroma perfecte d'aquesta alfàbrega. Aleshores, ja el tenim fet, i això no us ho ensenyaré perquè és molt fàcil de fer, ho tenim fet aquí al restaurant, sempre en tenim, d'oli d'alfàbrega, és aquest bolet que tenim aquí, i al costat tenim unes esferificacions d'alfàbrega, en aquest cas de pesto, d'acord? Porta una barreja de nous, formatge de parmesà o formatge padano, una mica d'all, i ho triturem tot i posem aquest, i ho farem amb una tècnica d'esferificació. També posarem a l'amanida per donar-li un toc molt d'alfàbrega, aquest toc balsàmic que té l'alfàbrega, doncs posarem també fulles d'alfàbrega. Les tallarem una miquetona, d'acord? No gaire, les deixarem així que tingui un toc grandet. Posarem els fulls de creixents, posarem aquests germinats, d'acord? Salpebrarem aquestes herbetes, d'acord? Una mica de sal, un pentet de pebre, d'acord? I posarem un bon oli, ara sí, oli d'oliva verge extra, un bon AOV, i aleshores barrejarem, amanirem, amorosirem aquesta mescla d'herbetes, d'acord? I sabem que s'acabi d'amanir una miquetona. Mentrestant, anem a fer el tàrtar de sardina. La sardina està totalment neta, desespinada, l'hem posada amb oli, i el que farem és tallar-la a tàrtar, d'acord? El que farem aleshores és agafar aquesta sardina tallada d'aus, no molt petita, veieu que està tallat així a quadradets, d'acord? Ens interessa que sigui, que trobem la textura aquesta una mica cruixent de la sardina. Aquesta l'amanirem amb una miqueta de l'oli d'alfàbrega, d'acord? Per acabar-lo d'amorosir, i li posarem també un puntet de pebre, d'acord? Perquè a mi m'agrada que tingui aquest toc de picantó, d'acord? I aleshores ja anem a muntar el plat, ja veieu que és molt senzill. El que farem és tallar la burrata, d'acord? La tallarem per la meitat. Ja deixarem, veieu que té aquesta textura com de mantega, és una mica més dura
mica de la mostassa, ai, que la mozzarella, perdoneu. La posarem al plat. Posarem el tàrtar de sardina. Cada buixo, ja ho sabeu, eh? Jo us proposo aquesta presentació, però a casa us podeu atrevir a fer-ne d'altres. Aleshores, posarem tot aquest fullamen que havíem amanit, amb l'oli d'alfàbrega, les fulles d'alfàbrega. Són fulles que, com que són germinadets, tenen tocs molt herbacis, molt d'herba, amb uns tocs d'acidesa, bastant divertits. I ara posarem aquests petits encenalls de carbassó, que ja us he dit que això està fet a la màquina de tallar fiambres, d'acord? A casa, si no tenim màquina de tallar fiambres, ho podem fer amb un pelador, d'acord? Acabem posant-ho amb una mica d'oli d'alfàbrega. Això se'ns ha caigut, així. I posarem aquestes esferificacions de pesto, que li donaran un toc molt fresc amb aquesta amanida. Ja us dic, podeu posar tomateta, el que us apeteixi, una mica de ceba, si voleu, però ara crec que aquesta combinació de la burrata, la sardina i les herbes quedareu fantàsticament. Bon profit!